A mi també me'n porta molts de records. En aquest pis hi vaig passar molts moments inoblidables, estant amb tu. És veritat. Saps què? Sovint tinc el mateix somni. Ah, sí? Sí. Somio que tu i jo vivim junts en aquest pis, però al somni no em parles. Per molt que miro de donar-te conversa, no sé per què, però no em dius ni una paraula. Tot i així, decideixo preparar-te el menjar que t'agrada més. Aquí tens el sofà, menja tant com vulguis. D'alguna manera, intento animar-te mirant la televisió amb tu, llegint-te un llibre o explicant-te històries divertides per veure si aconsegueixo fer-te somriure. Però tu continues en silenci. Estic desesperada perquè no sé què fer. I quan penso que el que passa és que potser ja no t'agrado, em poso tan trista que no puc evitar que els ulls se m'omplin de llàgrimes. I aquí em desperto sempre. I llavors veig que mentre dormia, plorava de veritat. És un somni. Només és un somni, però no puc evitar que la inseguretat s'apoderi de mi. I no sé per què em passa. Però, escolta... Perdona'm, sisplau. Ja sé que... no hauria de pensar aquestes coses. Deu ser que m'amoïno per res, oi? No vull que pensis això. No és veritat, em sents? Però, escolta... Kaoru... Després que em separessin de la meva mare, la vida a la casa dels Hanabishi es va fer insuportable. No hi va haver ni una sola cosa que em fes estar bé. Jo odiava els Hanabishi. Un cop la meva mare va haver mort. Només de pensar que per les venes m'hi corria la sang dels Hanabishi, em tornava boig. Quan vaig tenir uns quants diners estalviats, me'n vaig anar de la casa dels Hanabishi. Vaig venir a Tòquio i vaig començar a viure sol en aquest pis. Vaig haver de treballar moltíssim. No podia recórrer a ningú per continuar tirant endavant. No tenia ningú que em pogués donar un cop de mà. Quan em vaig quedar sol en aquest pis, me'n vaig adonar per primera vegada que en aquest món ja no m'hi quedava ningú que el pogués considerar de la meva família. Vaig prendre consciència que durant anys havia tingut una vida trista i solitària. Em sap greu. Però malgrat tot hi ha una cosa, només una, que em fa estar content d'haver nascut a casa als Hanabishi. Només per aquesta ja val la pena dur el cognom que du. Per aquesta ja val la pena dur el cognom que du. I ets tu, Aoi. Haver-te pogut conèixer i que ara siguis la meva promesa és l'única cosa bona que m'ha passat a la vida, creu-me. Vaja, no sé què... Estic tan content que siguis la meva promesa. T'estimo, Aoi. Però, i si en Kaoru li agrada el quimono, però no li agrado jo? Aleshores què passarà, àvia? Tranquil·la, mà, que no t'has d'amoïnar per això. Si el quimono t'ha pogut transmetre els sentiments que du, tu també podràs transmetre els teus al fill dels Hanabishi. I llavors, segurament, ell sabrà correspondre als teus sentiments. Soc tan feliç. Tan feliç. Kaoru, això que m'has dit és la primera vegada que em dius que m'estimes. Ara per fi sé que sents el mateix que jo.
Perdona'm, és que feia tant de temps que em sentia insegura. Ja sé que puc estar al teu costat perquè sóc la teva promesa, però... no sabia què et pensaves de mi. Volia saber si el que sents per mi és el mateix que sento jo. Havia pensat moltes vegades de preguntar-t'ho, però em feia tanta por que em poguessis contestar. No en tenia ni idea, perdona'm. T'ho hauria d'haver dit abans, però em feia una mica de vergonya. No! Sisplau, no et disculpis. Tu no en tens cap culpa de tot això, em sents? La culpa és meva, sempre faig el mateix. M'amoïno per res i... Des que ens vam veure per última vegada quan érem petits, que sempre havia pensat en tu. Tota sola, envoltada dels meus dubtes i inseguretats. Pensava què feies en aquell moment. Quina vida portaves. Si havies canviat gaire en fer-te gran. Durant tots aquells anys havia crescut pensant en tu. Però de sobte em van donar aquella notícia terrible. Però per què? No ho entenc. Com l'han pogut anul·lar? No ens han dit el motiu, però la família Hanabishi ens ha fet saber que el prometatge s'havia anul·lat. La família Hanabishi? Això vol dir que no ha sigut en Kaoru? Pel que he pogut saber, ha sigut la família. Això vol dir que ell no... que no ha sigut voluntat d'en Kaoru? Ja n'hi ha prou. Aquest prometatge ja no existeix ara. Ja sé com et sents, però ja no tenim cap vincle amb la família Hanabishi, entesos? No vull. Què vols dir? No vull, no vull, no vull! Tot el que he fet fins ara ho he fet per en Kaoru. Tot el que he fet ho he fet per ser l'esposa d'en Kaoru. Tot el que he après ha sigut per viure amb ell. No em puc ni imaginar estimar ningú que no sigui ell. Només el vull a ell. A partir d'aquell moment vaig continuar plorant sense parar. Fins que les llàgrimes se'm van assecar. I llavors vaig prendre una decisió. Que sortiria a buscar-te. Però en el fons estava molt insegura perquè no sabia ni de lluny si havies canviat gaire, si eres una altra persona. Però quan vaig saber que la persona que m'havia ajudat eres tu, em vaig sentir molt feliç. Va resultar que eres una persona meravellosa. Molt més del que m'havia imaginat. Vull que sàpigues que estic tan contenta de ser la teva promesa. Gràcies. De veritat. T'estimo tant, Kaoru. Oi. Aquest pis també està força bé. Hi toca el sol tot el dia i és molt tranquil. A més, fa cantonada. I això és un punt a favor, eh? Què els hi sembla? Està millor del que em pensava. Però és una llàstima que no tingui galeria. Amb aquest preu, què vols, home? La veritat és que jo m'estimo més que tingui parquet. A mi m'agrada l'estil japonès. Si a tu t'agrada l'estil perdonin. japonès, a mi també. De debò? Que bé! Ens ha anat d'un pèl. Però no el trobes massa petit per viure-hi tots dos? No m'amoïna gens a mi, això. Així podré estar sempre al teu costat, ben junteta. També és veritat. Esclar que sí. Mentre estigui amb tu, jo puc ser feliç a qualsevol lloc. S'ha de reconèixer que l'habitació no és gaire gran, però té un armari molt espaiós. Ai, l'armari! Ho veuen? Què els hi sembla? Pel que és el pis, l'armari... On són ara? Aquí. Aquest pis ja està vist. Anem passant que volem anar a veure el següent. Afanyis! De seguida. Què caram hi fa això aquí? Ostres, salvats. Val més que ho aprofitem per sortir ara, va. Sí? Tu creus que aquella parella anirà a viure al teu pis? No ho sé, potser sí. És que em fan una mica d'enveja. La Miyabi, la Tina, la Taeko... Viure tots junts a la casa és molt divertit. Però m'hauria agradat viure en aquell pis tots dos sols. Poder estar més a prop teu. Tens raó. Però a partir d'ara em tindràs sempre al costat.
Per això ja no cal que t'amoïnis. De debò? No, ni parlar-ne. No penso deixar d'amoïnar-me. És la meva manera de ser. D'ara endavant penso continuar amoïnant-me. Què? És que no puc evitar sentir el que sento quan penso en la persona que estimo. Esclar. No et fa res, oi? Espero que no et sàpiga greu que continuï amoïnant-me i continuï causant mal de caps. Deixaràs d'estimar-me per ser així? Esclar que no. Això rai. T'estimo. Ostres! Em sembla que hauríem de tornar a casa. Sí. Caro, t'estimo molt. Enyoro tant que del teu costat